n'hi ha fies nous, és que ja havien fet els tallers molts, ja no estan en les escoles i s'ha hagut de tornar a començar. Pretén fer ciutat, que hi hagi una implicació dels barris, dels comerços, de les famílies, de les escoles, en què l'alumnat pugui anar a peu a escola, que ho faci d'una forma segura, que sigui conscient de la importància també de reduir l'ús dels vehicles particulars